Esther Niubó ha comparegut al Parlament després que Catalunya hagi quedat sense resultats propis comparables a PISA 2025. El motiu és que el departament va excloure gairebé un de cada 4 alumnes de la mostra. Un cop aplicades les proves PISA 2025 a Catalunya, la taxa final de l'alumnat exempt a Catalunya va ser del 23,2%, per tant, molt per sobre del llindar de referència establert i recomanat per l'OCDE. En nombres absoluts parlem de 591 alumnes exempts d'un total de 2.545. La OCDE només permetia un 5% d'exempcions, mentre que Catalunya ha exclòs de la prova el 23,2% de l'alumnat. Fa setmanes que van detectar la incidència, però la consellera encara no acaba d'entendre com s'ha produït. En tot cas, el percentatge d'exempció que registra a PISA, aquest 23,2%, és semblant al percentatge d'alumnat que no va participar de les proves catalanes de final d'etapa de quart de l'ESO el curs passat, que es van aplicar al mateix interval de temps. Recordin que el curs passat les proves de final d'etapa de quart de l'ESO eren encara censals. Per tant, aquesta és una coincidència que afecta els centres i afecta el calendari. Les proves catalanes es van administrar els dies 10 i 11 d'abril del 2025, enmig del període d'aplicació de PISA, que va anar, com deia abans, del 31 de març al 16 de maig. Això significa que els mateixos 51 centres educatius que van ser mostra PISA van també d'haver d'aplicar, amb molt poca diferència de temps, dues avaluacions sotmeses a marcs diferents, la de PISA i les proves final d'etapa de quart de l'ESO, que recordin, com deia abans, que eren censals el curs passat i les va fer tot l'alumnat. I aquesta similitud dels percentatges, unida al fet que es tractava dels mateixos centres, d'un calendari coincident, però en marcs diferents aplicats gairebé alhora, permet plantejar que es podria haver generat confusió a l'hora del centre sobre els criteris que calia fer servir, traslladant a les proves PISA criteris d'exempció o pràctiques de no participació pròpies de les proves de final d'etapa catalanes. És a dir, PISA podria haver fet visible una pràctica normalitzada al sistema educatiu català, que es tracta d'incloure l'alumnat a l'aula però apartar-lo de les proves d'avaluació o exàmens. La consellera ho atribueix a una possible confusió de criteris. Que és l'aplicació de les avaluacions no disposava d'un protocol prou clar i detallat que definís les responsabilitats, els controls, els llindars d'alerta i els circuits de validació de les exempcions. Després de reconèixer que és el segon error greu en 2 anys, Niubó dedica bona part de la compareixença a enumerar les seves millores de gestió al seu departament. Per segon any consecutiu, aquest departament ha de comparèixer per donar explicacions sobre un error en l'execució d'un procés rellevant en el nostre sistema. L'any passat ho fèiem en les adjudicacions de les places docents, les places d'estiu, avui ho fem per l'aplicació de les proves PISA 2025. Niubó suspèn PISA, però passa de curs. Irònicament, passar de curs suspenent és una pràctica normalitzada al sistema educatiu català. I no enumero aquests avenços per compensar un error greu amb una gran llista d'èxit. És un procés que funciona, no esborra un procés que ha fallat.